anècdotes a flor de pell, i ara per això fem la traca i el mocador. La traca per votar la millor frase. La millor frase sobre amor i escacs, que ja estem a punt d'entrar a Sant Valentí, el dia de l'amor, i per això... Recordem, la de Ona d'escacs. Si jugues a escacs per amor al joc, la derrota serà un aprenentatge. Si jugues a escacs per amor a la victòria, la derrota serà un infern. Vota-me! Vota-me! Molt bé. Hem de fer els segons d'or per votar-me. A mi mateix no em puc votar, no? O sigui... No, no ens podem votar un mateix. No, hem de votar algú altre. Seria lleig. Clar. Bueno. Molt bé. Continuem veient una altra frase. En aquest cas, del Josep. L'escacs és com una bonica amant a la que tornem una i altra vegada, sense que ens importi les moltes vegades que ens rebutja. Josep, alguna cosa a dir perquè et votin? No, que a veure, que és una manera de dir, ostres, a vegades perdo, però és igual, jo hi torno. Perfecte, un aprenentatge. Això mateix. I vinga. I l'altre? Ara acabem amb l'Eloi. Sí. Que és una mica més llarga, però cada acte relacionat amb el món dels escacs, els jocs i la cultura té un component amorós, un component pedagògic i un component periodístic. Els aprenentatges, les difusions i esdevenir un guia són actes d'amor, com també ho és la saviesa a escala general. Ostres, també hem arribat. Què dius en els teus segons d'or, Eloi? A veure, m'agraden les tres frases, evidentment. Sí, a mi també. Són molt sàvies. Jo les votaria a les tres. Però clar, és que, Josep, has fet trampa. No és una frase teva. No. Es podria fer el que es volgués. Sí, s'havia deixat ben clar. Sí. Bueno, Sergi, la teva frase és teva? És patentada? Vinga, anem a la del Sergi, a la de l'Ona d'escacs. Un moment. Vinga. Vale, doncs, el Sergi... Vale, sí. Doncs jo votaré per aquesta simplement perquè és el Sergi. I ja està. Campeones! Vosaltres, si esteu seguint, també podeu votar. D'acord. Sí. Va. Vale. L'Isaac també vota per del Sergi. Jo també. Home! I jo també voto per en Sergi, eh? A veure, posem la del Sergi una altra vegada, la de l'Ona d'escacs. Jo també voto per la del Sergi. Per tant, un clam unànime per l'Ona d'escacs. I sobretot també, jo no tant perquè sigui seva, jo per l'anècdota que ens ha explicat, a més versionant, que és un gran imitador, així... I pel segons d'or, vota-me, sí, brutal. Sí, però l'únic que té de dolent és que no és un exemple a seguir. Perquè hem de posar, els escacs no van en primer va l'amor. Només per la parella, sinó per diferents aspectes de la vida. No fotis, tio. I a l'Oriol Cardona també vota el Sergi. Per tant, enhorabona Sergi, guanyador unànime. Però totes eren ben interessants. Sí, molt bé. Mira, la meva dona sempre em retreu, ara la tinc per aquí darrere, que vaig començar a jugar a escacs quan ens van casar. No saps mai com interpretar-ho, això, saps? Que no hi havia un altre moment. Va ser casar-me i al cap d'una setmana de tornada de lluna de mel, allò que jo havia jugat de petit alguna vegada, i colla, vaig fer online a veure si hi ha alguna cosa, escacs, no sé què, i a partir d'allà em vaig començar a viciar com un cop. Ostres! És curiós, això. A mi m'ha agradat totes dues de frases, eh? Jo dono mig punt a cada un, perquè la d'Albert aquest és molt potent i la de l'Eloi està molt bé. Vull dir que... Ens hem de mullar, per saber quina queda segona. Una mica amb el criteri també de l'Eloi, sí, home, pues la de l'Eloi, que és d'acollida personal. Sí, l'Eloi. Clar que sí. D'acord. Molt bé, doncs acabem veient la de l'Eloi. Vinga. Que més que una frase és un paràgraf. Un paràgraf taral·lat, però que és colpidor també. Sí. I ara només ens falta el mocador, que és resumir què ha estat aquesta trobada amb una paraula. Per exemple... Diversió. Comencem per l'Eloi, sí, diversió.
Amb una paraula, el Josep. Continuem amb el Josep. Interessant. Sergi? Enriquidor. I jo resumiria diversitat. Em voldria dir un altre. Perfecte. Que és no única. Per dalt de fer-ne un altre d'aquí un temps. No únic. Perfecte. O sigui, ha sigut irrepetible, però repetible. Això mateix, sí senyor. Perquè com aquest no podria ser mai. I bé, ens veurem amb altres projectes.